Hem reunit dones de diferents generacions per plantejar una qüestió de ciència. De què parlem quan parlem de ser científica? Conxi, quan vas saber que volies ser científica? Doncs el saber quan volia ser científica no és algo que sapigués així d'immediat. A mi de petita m'agradava molt, gaudia molt amb les matemàtiques, m'ho passava molt bé, dic, saps com de la pel·lícula de Matrix, que és un llenguatge especial? Doncs jo les veia així. Violeta, de tot el que has après fins ara, què és el que més t'ha sorprès? De tot el que he après fins ara, potser el que més m'ha sorprès en el meu camp, que és la IA, seria com de potent és aquesta eina, no? I com de ràpid avança, sobretot en aquests últims anys. I també una altra cosa així més tècnica seria com s'assembla tots aquests models d'IA al raonament humà i a com pensem nosaltres. I et volia preguntar, què li diries a la teva versió més jove, quan començava amb la ciència? ¿Qué me diría a mí misma cuando era joven? Yo creo que lo que diría es no tener nunca miedo. No tener miedo de arriesgarse, de equivocarse, ir adelante, tener los pies en la tierra y arriesgarse en aventuras diferentes, en la ciencia, en general en la vida, pero sobre todo en la ciencia hay que ir más allá y por lo tanto muchas veces tienes que romper barreras y hay que romperlas con una cierta dosis de valentía y no hay que tener miedo. Daniela, ¿qué hay en el mundo que quieras entender, que quieres descubrir cuando seràs un poco más mayor? Voldria saber si l'univers té algun límit o és infinit, i aquest tema és molt interessant per mi. I tu, Caterina, què és el que et sembla més interessant i xulo al teu dia a dia com a científica? El día a día, lo que más me gusta es cuando veo resultados de experimentos que son muy interesantes, que te abren nuevas puertas, que te explican cosas que no habías entendido. Entonces, ver que hacemos parte de un mundo que da respuestas a las cosas que no se conocen y sobre todo da soluciones para que el mundo donde vosotros, los jóvenes, los niños, vivirán durante mucho tiempo, que sea sostenible. I per tu, Conxi, què implica ser una dona a la ciència? Uau, ser una dona a la ciència, doncs, et diria que primer ho separaria una mica veient dos conceptes, el ser dona i la ciència. La ciència en si, si és home o dona, el que vol és molta curiositat, molta passió, moltes ganes d'aprendre i de voler tropeçar per experimentar i tirar endavant, no? Sigui a la branca de la ciència que sigui. La diversitat és important, ha d'estar present en tot el que fem. Nosaltres, per exemple, els videojocs ho fem molt, però costa i has de ser conscient. Llavors, ser nosaltres mateixes perquè ja deixin de preguntar-nos perquè sempre ens fan la mateixa pregunta, no? I per tu, Caterina? Coincido con todo lo que has dicho tú, pero yo diría que el ser mujer en el mundo científico, donde todavía hay una gran mayoría de hombres, pues también da al mundo científico, aporta esta capacidad que tenemos nosotras, las mujeres, por nuestra naturaleza, de tener siempre una mirada hacia la sociedad, hacia los demás. Y luego implica también explicar muchas veces qué significa ser mujer en la ciencia. Espero que las jóvenes científicas no lo tengan que hacer de aquí a 5, 10 o 20 años. Ese serà un gran logro. I Violeta, com puc ser una científica com tu? Ui, i jo no ho diria amb aquestes paraules, no? Jo estic estudiant, estic molt lluny del que es podria dir científica, tecnòloga, enginyera. Jo el que potser diria a altres persones, dones que vulguin ser científiques, sobretot dones, seria que creguin en si mateixes y sí, que pensin en positiu, que diguin yo sí que puc. Lo que tenemos que hacer también es explicar no solo a los científicos o a los niños y niñas que quieren ser científicos, sino a todos, la esencia de lo que hacemos y de cómo el mundo puede avanzar solo si hay ciencia e investigación científica. Y esto lo tienen que saber los científicos, los niños que van a hacer ciencia, pero también los niños que van a ser abogados, que van a ser políticos, por ejemplo, y tienen que saberlo. Aunque no la hagan, tienen que entender que la ciencia es esencial para
para el progreso y para poder sobrevivir en este mundo maravilloso en el que estamos sin estropearlo. La ciència és infinita. Les possibilitats també. 11 de febrer, Dia Internacional de les Dones i les Nenes en la Ciència.